Hòstia, la tele no funciona. Deu ser cosa de l'antena. Dona, que avui en dia no van a l'antena, es va tot per internet. Doncs truca'ls i digue'ls que ho arreglin. És que si els truco no servirà de res. Me tindran mitja hora fent-me preguntes perquè al final s'acabi penjant la trucada. No servirà de res. Va, truca'ls. Bueno, va, truco. Ha trucat a Xerrem Telecom. Si vol ser atès en català oriental, digui-ho. Si vol ser atès en català occidental, digui dos. Dos. Hola, benvingut a Xerrem Telecom. Està parlant amb la Júlia. En què el puc atendre? Miri, és que l'internet ens va malament. Em pot dir si té servei directe o amb quina companyia està? Miri, de servei no en tinc ni idea, però en companyia estic aquí amb la meva dona. No, que quin pla té? Amb tu, cap. Amb elles sortirem a sopar, anirem a dormir, però si me n'ofereixes un de millor, potser que ens ho pensarem. A veure, pot ser que sigui un problema de la línia? Home, tinc alguns quilets de més, però jo em trobo bé. No crec pas que aquest sigui el problema. No, em refereixo a la fibra. Dona, de cagar cago bé. Perdó, crec que hi ha interferències, eh? No em sento bé. Veus? Ja t'ho deia jo. S'ha penjat. No serveix de res. És una merda. Sketches.